després d'estudiar sociologia, vaig començar a treballar fent estudis de mercat i allà ja vaig entrar en el món del màrqueting. I al llarg de més de 15 anys he estat treballant com a analista, en concret analista de dades, sempre per grans empreses que són per les que treballen les consultores. Visirius és un projecte emprenedor que pretén traslladar a la consultoria de Business Intelligence a les petites empreses de fora de l'àrea metropolitana, especialment de l'àrea de Tarragona, que és on estic ubicada. Una consultoria del segle XXI, d'entendre que el món està canviant molt, les maneres de consumir estan canviant, la manera de fer publicitat està canviant. I vol traslladar-ho a les petites empreses perquè s'enforteixin, perquè segueixin arrelades al territori. Visirius vol fer-ho senzill, vol fer-ho útil, vol fer-ho accionable. I en aquest sentit parlem de consultoria de proximitat. Des de Visirius volem contribuir a crear el moviment de slow business. Una altra manera de fer negocis és possible. La filosofia de Visirius passa per l'economia social i per la societat del coneixement. Per entendre que si fa uns anys estàvem en la societat de la informació i en poc temps hem passat a ser la societat del coneixement, és perquè es requereix l'anàlisi. La informació que no s'analitza no val per res. A Visirius donem vida a les dades. I volem donar vida a les teves.